Avui visitem la llotja de Barcelona per veure de primera mà com funciona la venda de peix. ¿Eres pescador? Jubilado. Ah, o sea, vens así a qué? A pasar el rato. En vez de estar mirando obras. Hi ha peix allí dintre també. ¡Hostia, espera! ¡Ay, David! No, espera. Si parece el Rubén cuando va empastillado, mira. Espera. Si no fa res, mira. No, ja. David. Això què és? Consumimos... Con la música. Això què són, sardines? No, home, no, això són bròtoles. Se venen a bon preu o què? Va barato, tot va molt barato. Collo. Paguen a la plaça anirà de 6, 7, 8 o 10, a 10 euros el quilo. I a nosaltres no lo paguen ni a uno. Ja no puc cantar això de voler sortir a l'APM, perquè ja estic sortint. Ets molt gran, tio. Jo que estic en una prova d'un vaixell tinc la il·lusió de fer un poc Titanic. Soc la reina del món! David, fes-me de DiCaprio, collons. Tu m'has de dir, confies en mi? Confies en mi? Però fica't el micro en la boca. Ja tinc així que vols que me'l mengi? Els pescadors diuen que se ven molt barats. Bueno, i nosaltres que es ven molt car. Mira, està baixant. Hòstia, que barat. Molt barat, no? 1,48. Tu tens una pesaderia o què tens, un restaurant? Per favor. No, això no. Talleu això. Has de gamba vermella? Sí. Em puc menjar una? Sí. Aguanta'm el micro. Ai, no, que es meneja. No, mortes. Va per vosaltres. Salut. Sí o no? Meravella pura. Vaig agarrar una altra. Va, agafa una altra.